Seguim amb dades turístiques perquè les previsions de la temporada han millorat gràcies a l'overbooking a Turquia. Les ofertes de baix cost turc han rebentat l'ocupació i això ha provocat una pujada de reserves cap a altres destinacions. Segons els professionals de turisme, Turquia, que és una de les destinacions que més competència ens fa, té overbooking. L'alt nivell d'ocupació a Turquia ha disparat les vendes de viatges cap a les illes. Mallorca serà la gran beneficiada per l'excedent turístic dels turcs. Turquia està venguent a preus molt baratos, hi ha alternatives i gràcies a Déu l'alternativa ha estat Balears. Per tant, nosaltres estem contents. Quina lectura fem d'això? Pues que el dia de demà Turquia haurà d'igualar-se a Europa perquè entrarà a la Unió Europea i tindrà que tenir els preus iguals. Que tindrem nosaltres de diferència? Que som un destí molt madur, que som un destí que ofereix altres coses que no pot oferir Turquia, com és gastronomia, sanitat, infraestructura, seguretat, professionalitat. L'optimisme ha tornat al sector, més encara amb la consolidació de Mallorca com a destinació favorita per als usuaris d'una de les centrals de reserves a internet més reconeguda. Platja de Palma, Serenal i Peguera es troben a la llista dels 20 primers llocs del món favorits per fer vacances. Sí que és un destí que la gent repeteix i que la gent que ha vengut aquí ve com a mínim 7 vegades i que és fidel perquè nosaltres li donem aquesta hospitalitat i altres un munt de coses que no pot donar un altre país. D'aquestes 20 primeres destinacions més valorades pels internautes viatgers, tan sols 5 són espanyoles.